Doncs bon dia a tothom, com els deia. Buenos días a todos. Volíem fer, en primer lloc, una valoració dels sondejos últims que hem conegut. Portem uns quants sondejos acumulant una sèrie de dades i una sèrie de tendències que voldríem comentar perquè ens sembla significatiu de com està pràcticament ara que justament farà aquest mes que ve un any de legislatura i estem arribant a una situació en la que el mapa polític català està molt canviant i lògicament això també té molt a veure amb la tasca que està fent el nostre partit des del nostre punt de vista, amb la situació política i econòmica i amb els errors comesos i que està cometent aquest govern que no governa d'Artur Mas. En primer lloc, el que volem dir d'aquesta enquesta és que és evident que comencem a tenir una davallada en els suports que rep el president del govern, el president de la Generalitat, Artur Mas, que és una tendència que es veu venir des de fa temps, però que està tocant dades realment molt baixes. Estem parlant de que Convergència i Unió es descomposa, estem parlant de que la Convergència i Unió que coneixíem ja no existirà, la Convergència i Unió de les majories absolutes ja no existirà perquè Artur Mas se l'està carregant. Artur Mas, amb la seva tendència separatista, amb el seu extremisme, està desplaçant de la centralitat política Convergència des de fa ja un temps i ara tenim un Artur Mas situat en 31 escons, que és justament la meitat d'escons que va tenir fa justament el 2010, fa dos anys, o ara encara no fa tres anys. Per tant, Artur Mas, fa pràcticament abans de convocar eleccions al setembre del 2012, el seu partit i la seva formació tenia 62 escons, a 8 escons de la majoria absoluta, i Artur Mas i el seu partit avui tenen 31-32 escons, en el millor dels casos, en aquest sondeig, i amb un 20% de vots. Per tant, la Convergència i Unió ja no és la del 50% de vots a Jordi Pujol, és la Convergència i Unió del 20% dels vots d'Artur Mas, si es confirmen aquests sondejos, i per tant això ens dona la raó a la nostra proposta que li fèiem al senyor Mas de que marxés quan acabessin les eleccions per rectificar i que si no rectifiqués i canviés, és a dir, o dimitia o rectificava. Artur Mas ni ha dimitit ni ha rectificat i segueix equivocat amb aquesta línia radical extremista i que l'únic que porta és a la divisió en dos bàndols de Catalunya, com es veu amb aquesta enquesta. Però hi ha una cosa també positiva respecte al futur en aquesta enquesta, és que el separatisme comença a tocar sostre, els partits que defensen el separatisme i que només es preocupen de separar i no d'unir a la gent i no de la gestió del govern, que són els partits de govern, Convergència i Esquerra, comencen a tocar sostre i comencen fins i tot a no tenir majoria absoluta en aquests sondejos. Jo crec que això és molt significatiu perquè l'objectiu de Ciutadans a la següent legislatura és configurar un govern diferent, un govern per la convivència, un govern pel progrés econòmic i social i un govern dintre d'Espanya i dintre d'Europa, d'una Catalunya autonòmica, dintre d'Espanya i dintre de la Unió Europea. Per tant, aquest és el nostre objectiu, no enganyem a ningú, estem treballant en això i segurament per això, perquè estem treballant en això, perquè som nítids, perquè som clars, perquè volem un govern per la convivència que governi per tota Catalunya i per tots els catalans, estem creixent i duplicant i triplicant cada vegada que surten enquestes. Ciutadans se situa, com vostès saben, com a tercera força política en solitari i creixent a 6,7 punts d'intenció de vot de Convergència i Unió i amb una forquilla d'entre 16 i 18 escons i amb un 13,5% d'intenció de vot. Això, per tant, ens situa com un partit clau per la governabilitat de Catalunya en un futur, un partit que pot decidir configurar un govern diferent si sumem forces amb altres partits. Evidentment no dependrà només de nosaltres això, però comencem a treballar des de ja. I és per això que nosaltres li demanem al Partit Socialista i al Partit Popular, a Iniciativa, que hi ha una divisió interna dintre del seu partit i del seu electorat forta sobre el debat independentista, que se situïn al costat de la convivència, que Izquierda Unida, el PSOE i el PP, que són partits d'àmbit nacional, tinguin clar que a Catalunya no es pot donar suport ni a una declaració d'independència unilateral, ni a unes eleccions plebiscitàries, ni a un referèndum convocat fora de la llei, que tot això ha d'estar fora perquè queda fora de la democràcia i de l'estat de dret, i que per tant el PP, el PSOE i Izquierda Unida, que són partits d'àmbit nacional, tard o d'hora, si volen solucionar el que passa a Catalunya, ens haurem de sentar i parlar perquè a Catalunya qui governi tingui el suport ampli dels altres partits que no són independentistes obertament. Iniciativa és un partit independentista, però Izquierda Unida no ho és. El PSC és un partit que defensa el dret d'autodeterminació i la consulta separatista, però el PSOE no. Per tant, tenen un problema i ens estan traslladant el problema a la societat catalana. Per tant, el PSOE i Izquierda Unida han de solucionar els seus dubtes, els seus dobles discursos, perquè a Catalunya en un futur tinguem un govern per la convivència, el progrés i dintre d'Espanya i d'Europa. Aquest és el nostre projecte, no és un projecte de Ciutadans, és un projecte per Catalunya i pel conjunt d'Espanya, és un projecte que pretén que Catalunya qui governi, governi, que a Catalunya tinguem un govern que no es preocupi de separar la gent i de crear conflictes, sinó d'unir-la i solucionar problemes, i per tant, veient aquesta enquesta, tenim l'esperança a poc, que això pugui passar, que algun dia tinguem un govern a Catalunya que es dediqui a governar,
d'un govern a Catalunya que no qüestioni què som cada dia, sinó que som una comunitat autònoma líder dintre d'Espanya i que volem ser ciutadans de la Unió Europea. Això és el que volem i Artur Mas segueix a la línia justament contrària. Ahir mateix, segurament sabent ja aquests sondejos, però sembla ser que no fa ni cas, Artur Mas deia que tindríem pregunta i data per la consulta separatista fora de la llei, perquè el govern d'Espanya no li dona suport i per tant les Corts no tindrà suport i per tant no estarà ratificat ni pel govern, ni per les Corts, ni pel cap d'estat. Per tant, què pretén Artur Mas dient que hi haurà data i consulta, dient que hi haurà pregunta? Doncs enganyar els ciutadans de Catalunya, frustrar els votants independentistes per intentar crear mala maror, conflicte permanent a Catalunya. Està enganyant a la gent, està de forma irresponsable portant els ciutadans cap a un carreró sense sortida i els està dient que voldrà posar data, consulta amb data i pregunta. Doncs no la pot posar perquè Catalunya i la Generalitat no té competències per modificar les fronteres d'Espanya ni per decidir que sortim de la Unió Europea. Per tant, és evident que Artur Mas enganya la gent quan diu que vol posar una pregunta i una data perquè no pot fer-ho sense comptar que qui pot fer-ho, l'únic que pot fer-ho és el govern d'Espanya i sembla ser que no vol fer-ho i que les Corts, la majoria d'espanyols, no estan treballant per separar-nos, sinó més o menys, més aviat hauríem de treballar per unir-nos. Per tant, ens porta cap a un carreró sense sortida, frustra els votants independentistes per escalfar l'olla i a més emprenya els ciutadans que no som independentistes cada dia parlant de la independència i de la separació. En definitiva, Artur Mas està fracassant en el seu projecte polític, s'està esfondrant a les enquestes i nosaltres creiem que només hi ha una via, que és substituir aquest govern per un altre govern. Si hi ha eleccions anticipades plebiscitàries, com diu Artur Mas, que no són més que eleccions autonòmiques, doncs ho veurem a les urnes. Veurem si a les urnes hi ha majories tan àmplies, com diu Artur Mas, separatistes, o si realment podem sumar d'una manera diferent. Nosaltres estem convençuts que a poc aconseguirem tenir aquesta majoria social per la convivència i que això sí, com els deia, que hi haurà partits que s'hauran de definir, que Iniciativa Izquierda Unida, aquesta coalició, haurà de decidir si vol estar amb la separació o amb la convivència. I el PSC haurà de decidir si està amb la separació i amb el referèndum separatista o amb la convivència. Ja no hi ha mitges tintes i les enquestes ho demostren. Davant d'una pregunta tan clara, en definitiva, que és separar Catalunya de la resta d'Espanya i d'Europa, un no pot estar a mitges, un ha de tenir clar a quin país vol viure i ha de tenir clar si vol viure dintre d'un marc com el de la Unió Europea. I nosaltres ho tenim clar i a més nosaltres estem en definitiva ocupant un espai polític que s'ha abandonat a Catalunya. La centralitat política a Catalunya, que és ser català, ser espanyol i estar dintre de la Unió Europea, que és una idea de progrés econòmic i social sense sectarismes, que és una idea en definitiva de pensar en tots els ciutadans de Catalunya, les classes mitjanes de Catalunya, l'ha abandonat absolutament tant el PSC com Convergència i Unió i per tant aquest espai de centralitat política que ha representat durant molts anys altres partits que havien defensat el desenvolupament autonòmic però mai la independència, doncs ara mateix aquesta autonomia dintre d'Espanya i Europa la representa Ciutadans i és per això que no ens estranya, tot i que ens estem molt contents d'aquestes enquestes, que no són més enquestes, però tampoc és d'estranyar que creixem tant i tant quan aquest espai de sentit comú, de centralitat política, de progrés està orfe de partits polítics, ja que altres partits han perdut el nord i han anat cap a l'extremisme. Per tant, és normal també que hi hagi gent que comença i que vulgui seny i no només rauxa. És normal que hi hagi gent que vulgui solucions i no problemes. I per això nosaltres treballarem per aquest tipus de govern, que crec que tard o d'hora sincerament arribarà i que Ciutadans, insisteixo, serà clau. Un altre punt que volem valorar també de l'enquesta, molt significatiu, és la valoració de la gestió del govern, que també va amb la línia del que Ciutadans ve defensant durant aquests 11 mesos de legislatura. No hi ha govern, no hi ha govern, no hi ha polítiques de govern, només hi ha propaganda. I per tant amb la propaganda no se solucionen problemes, es creen en tot cas. Amb la propaganda no se soluciona la creació de llocs de treball, amb la propaganda no es creen empreses, amb la propaganda no es redueixen les llistes de la sanitat, d'espera de sanitat, o no es redueix el fracàs escolar. I això és el que està dient molts dels sondejos, tant de la Generalitat com del CIS, com els sondejos de GESOP i d'altres. Estan dient que la gent se n'adona i comença a adonar-se que aquest govern no governa, que només fa propaganda, que només fa que convocar actes i cimeres, però que no es dedica a governar. I això coincideix amb el diagnòstic que Ciutadans ha fet, que és un govern que més aviat és un comitè de propaganda que no pas una suma, en definitiva, de persones que es dediquen a solucionar problemes i fer més feliç als ciutadans de Catalunya. Per tant, coincideix també en aquest punt, aquesta enquesta. I vinculat a aquesta enquesta, els he de recordar una qüestió que ens sembla fonamental, que és que volem i necessitem diàleg amb el govern d'Espanya i amb el principal partit de l'oposició fins ara, és a dir, amb el PP i amb el PSOE. Saben vostès que Ciutadans fa dues setmanes
va enviar una carta per demanar una reunió al senyor Rajoy i al senyor Rubalcaba, precisament per el que diu aquesta enquesta, perquè a Catalunya poden configurar-se futures majories diferents. I volem saber quin és el parer del líder del Partit Popular i del Partit Socialista, perquè ara, vulguin o no, si nosaltres estem per davant i podem treure fins i tot més escons que ells, ens hauran no només d'escoltar, sinó comptar amb nosaltres. Per tant, nosaltres considerem fonamental poder parlar i saber si aquests partits estan disposats per primera vegada en la història de Catalunya sumar forces al marge del separatisme i no donar més ales al separatisme. Els pactes tripartits amb Esquerra Republicana del Partit Socialista de Catalunya, els pactes amb Convergència del PP s'han acabat. Ja no hi caben amb aquest mapa electoral. L'únic que pot ser possible és una suma de forces, millor dit, que donin suport a un govern per la convivència. Per tant, volem que el senyor Rajoy i el senyor Rubalcaba entenguin al marge de partits polítics, que això és més important que els partits polítics, que és una qüestió d'estat, que el que passi a Catalunya els propers anys és una qüestió d'estat a tota Espanya, no només una qüestió catalana o una problemàtica que tingui a veure amb Catalunya. Per tant, una manera fantàstica de solucionar, no donant el que volen els separatistes, sinó solucionant els problemes que té Catalunya, seria configurar un govern per la convivència. Quina millor solució que tenir un govern que no creï problemes sinó que el solucioni? Quina millor solució seria per Catalunya tenir un govern que no qüestioni ni la Constitució ni l'Estatut, sinó que estigui dintre de la Constitució i l'Estatut per desenvolupar les seves polítiques? Per tant, la millor estratègia per acabar amb aquesta confrontació seria tenir un govern per a la convivència. No ho tenim cap dubte. I políticament es pot. Políticament, si hi ha voluntat, es pot. L'únic que falta és que el PP i el PSOE vulguin. I per tant, aquestes reunions, tornem a insistir en aquesta línia, que volem saber què en pensen al carrer Génova i al carrer Ferraz, d'aquesta proposta de Ciutadans de futur govern per la convivència. I per altra banda, en aquest sentit, una primera mostra també de col·laboració en aquesta línia, doncs podria ser celebrar conjuntament el proper dia de la Constitució. Un dia de la Constitució que representa la democràcia espanyola, que representa els valors civils d'igualtat, de llibertat, de convivència, de solidaritat dintre d'Espanya, que representa també l'autonomia i el desenvolupament de l'autonomia catalana dintre de la Constitució, i que recordo que el Partit Socialista de Catalunya durant els anys 80 celebrava. El Partit Socialista de Catalunya celebrava cada any durant els anys 80 i fins i tot feia homenatge a places i carrers que es deien la Constitució, que es deien amb el nom de la Constitució, que tenien el nom de la Constitució. Per tant, nosaltres hem enviat una carta també i volem tenir contacte com més aviat possible amb el Partit Popular i amb el Partit Socialista de Catalunya, amb la senyora Camacho, amb el senyor Navarro, per celebrar conjuntament i donar suport conjuntament a un acte cívic i a un acte de celebració del proper 6 de desembre a Catalunya. És necessari que la gent vegi que la Constitució, la democràcia, l'Estatut de Catalunya no només segueixen vigents, sinó que són el nostre marc de convivència també a Catalunya. I per tant, volem que el Partit Socialista rectifiqui la seva posició ambigua i la seva posició de complexes en molts casos i que s'assumi a celebrar la Constitució. Si no celebren ja ni la Constitució, si no celebren ja ni la democràcia, serà molt complicat en un futur poder sumar forces. Per tant, és una bona ocasió perquè el Partit Socialista rectifiqui la seva posició i en comptes de quedar-se al marge o de donar suport a polítiques independentistes, estigui al costat de la Constitució i de l'Estatut de Catalunya. Per això nosaltres convidem també el senyor Navarro que s'assumi, el Partit Popular, que creiem que no ha celebrat altres anys la Constitució, però que podria sumar-se, seria una bona ocasió aquest dia per fer-ho, i que nosaltres que sempre ho hem fet, doncs no volem fer-ho sols, que volem fer-ho amb més gent, que volem sumar, que volem fer-ho amb la ciutadania, però també amb el suport de partits polítics i entitats civils que defensen aquest marc constitucional com a marc de convivència. Per tant, esperem també poder explicar-los, i espero que sigui així, si el Partit Popular i el Partit Socialista de Catalunya se sumen a aquesta celebració i de quina manera ho volen fer o si estan d'acord amb la nostra proposta. Nosaltres estem oberts al que sigui, però ens sembla que hauria de ser un acte cívic de celebració de valors civils i la Constitució, com es fa a qualsevol país democràtic del món, com es fa a qualsevol lloc, que és de celebrar el Dia de la Democràcia. Altres aquell dia recordo que cremaran o enterraran constitucions, com Esquerra Republicana, que és el que han fet els últims anys les joventuts d'Esquerra Republicana. Ho dic perquè de vegades alguns donen lliçons de democràcia i donen lliçons de bonisme en paraules i parlant de països nous, però els països nous no es cremen constitucions. I els països nous no es cremen ni s'enterren constitucions ni normes jurídiques tan importants com una constitució. Per tant, aquest país nou que vol Esquerra Republicana suposo que és el país on es cremen constitucions com fan les seves joventuts cada any. Espero que aquest any no sigui el cas i que deixin de cremar el que representa a tots, el que representa la democràcia a Espanya i també a Catalunya, perquè si tenim autonomia és gràcies a una Constitució que ens permet tenir autonomia, que ens permet tenir el català juntament amb el castellà com a llengua oficial, que ens permet tenir moltes competències i ens permet gestionar un pressupost de gairebé 40.000 milions d'euros. Perquè alguns s'obliden
de que l'autonomia va costar molt aconseguir-la i que cal mantenir-la, cuidar-la i també exercir-la, i no només protestar, queixar-se i carregar-se l'autonomia com estan fent alguns amb la seva mala gestió i amb el seu intent de trencament amb la resta d'Espanya. I res més, si tenen alguna altra qüestió o una pregunta o un tall en castellà, estaré encantat de respondre'ls.